Us presento la X-Table, una taula multitouch dissenyada i fabricada al Poblenou de Barcelona. Permet que diferents persones puguin interactuar simultàniament amb continguts multimèdia. Doncs ja som amb Antoni Mayorgas, un dels responsables de la X-Table, aquest aparell que veieu aquí i que té moltíssimes possibilitats. Toni, què tal? Gràcies per ser amb nosaltres. Què tal? Benvingut. Explica'ns una mica què és això de la X-Table. Doncs la X-Table és una taula multitouch que estem fabricant aquí a Barcelona i que ens permet jugar d'una manera col·laborativa, en un gran format. Estem superant el que fins ara són els smartphones i els tablets. Perquè jo m'entengui, això és un iPad molt gran i amb moltes més possibilitats. Parlar-ho així, sí. Moltes més possibilitats per això, pel format que té, pel fet que podem programar coses perquè es facin servir amb tothom alhora i amb il·limitats punts de detecció. Quines són aquestes aplicacions tan interessants que dius que té? Doncs el primer que et podria ensenyar és una de les aplicacions que treballem és a nivell museístic i expositiu, i aquí una demostració de capacitats en quant a multitouch, a tenir molts elements en pantalla. Primer veiem una mica que qualsevol lloc, qualsevol punt de la taula on jo posi el dit, podem veure com detecta ràpidament el moviment i el meu dit. Aleshores, aquí jo puc picar. Pots seleccionar qualsevol element, quan l'arrossegues te l'emportes. I aquí, doncs, pel Museu Miva vam fer fitxes dels invents que ells tenen, els hi vam preparar perquè tinguin la possibilitat de que els nens o la gent que va al museu tingui informació d'una manera més atractiva. Doncs és una de les aplicacions que Digalix hem aplicat. Aquí veieu molts elements, veieu que podem estar simultanejant, jo puc enviar-te coses. Jo puc dir, mira't això, que m'agrada molt, i tu m'ho llences, jo l'agafo, me'l poso a escala, el torno a llençar. Toni, dèiem que una de les aplicacions és la possibilitat de que tu tens aquí un document i me'l vols enviar a mi, que jo estic en una altra taula, per exemple. Ho provem? Doncs me'n vaig cap allà, espera't aquí, i no m'ho han vist fins que jo estigui, Val, ja estic aquí preparada. Aquí no hi ha res i aviam ara què apareix. Ha aparegut aquí un vídeo que jo puc aturar, puc manipular, puc mirar, el tornem a donar el play. I ara te'l puc tornar a enviar a tu, per exemple? Sí, torna mal. Doncs som-hi, va, fem la prova. Amb força. Molt bé. I ha aparegut aquí. Molt bé, fantàstic, realment. Podem fer un partit de tenis. M'estàs enviant més dur. T'estic enviant més recursos. Ara ja la recepció serà més difícil, aviam. La idea és això, és superar, no només estar en un únic entorn, sinó connectar-nos amb més X-Tables o més perifèrics, més dispositius. Podríem estar connectant-nos amb tabletes o smartphones, etc. Aquí podeu veure més aplicacions, aquí menús cantonades que et permeten tenir 4 persones interactuant i treballant amb diferents elements. Per exemple, podem veure vídeos, veiem aquí que teniu aquí els vídeos que els pots anar desplegant. Pots anar a una galeria, tu pots tenir un, i agafar-lo entre els dos. Què més? Doncs jocs, també programem jocs pensant en les capacitats del multitouch i en que sigui divertit, en què puguem compartir-ho entre diversos. I en aquest cas, per exemple, el clàssic hockey. Sí, home, soc molt dolenta, Va, provem una miqueta. Aviam. No, ja m'has marcat un gol. Ara marcaré jo una tu. I aquesta altra aplicació ens permet, per exemple, veure una cosa que heu fet al Museu de Belles Arts de Bilbao. Molt, molt, molt xula. Aviam, explica'ns-ho. Aquí tenim una exposició en la que hem preparat pels gravats de Goya. Llavors vas apretant aquí, veieu que amb les capacitats del multitouch ens permeten... Quina meravella, Estem jugant amb la tinta i podem fer sortir un gravat dels de Goya. Apareix un gravat com si l'haguéssim fet nosaltres. Com si l'haguéssim fet en aquest moment. I amb diferents menús, diferents seccions que presenten informació sobre l'exposició de Goya. Molt bé. I amb una resolució que a tothom li ha agradat molt, als experts, en el sentit de poder anar al detall, amb alta definició, amb uns gravats que la seva mida física real és molt més petita. Cap allà, clar que sí. I per aquesta última aplicació que us ensenyarem de la X-Table ens cal aquest casc i Toni ara es mourà aquesta taula multitouch. Aviam, explica'ns, què farà? Doncs ara X-Table el que ens ensenyarà és que podem tenir-la en una altra disposició i amb el que vam triomfar al Sonar, amb una aplicació per fer música, mesclar música a 4 mans. Ah, sí? Doncs ho farem ara mateix. Molt bé. Ara tot això pujarà. Ens anem posant el casc? Sí, preparem-nos. Som-hi. I ara què hem de fer, doncs, Toni? Anem a fer música sobre la X-Table.
Doncs ja ho veus, Emma, aquí ens quedem, fem una miqueta de música. Fins la setmana que ve.